L'any passat, 140 persones morien en accidents de trànsit a la Comunitat Valenciana. 57 persones resultaren ferides greus. La majoria de les lesions es produeixen com a conseqüència d'un traumatisme cranioencefàlic que sovint provoca el que es coneix com dany cerebral adquirit, una lesió al cervell que irromp de manera brusca en la trajectòria vital de la persona i provoca greus seqüeles que condicionen l'autonomia de l'afectat. Si repassem les xifres sobre accidents de trànsit, totes fan feredat, però ens hem centrat en esta. Una mitjana de 2 joves al dia moren o resulten ferits a les nostres carreteres. En qüestió de segons, l'asfalt pot deixar-nos la vida en blanc i negre. La principal causa de discapacitat entre els joves és el traumatisme cranioencefàlic, que en molts casos produeix un dany cerebral adquirit, partint de cop i volta el projecte vital de la persona. En centres de neurorehabilitació especialitzats com este tracten de subsanar les seqüeles, però sobretot també d'adequar les noves condicions del pacient a aquest projecte de vida. La Comunitat Valenciana és el quart lloc d'Espanya amb més afectats per dany cerebral adquirit. Marc, amb només 16 anys, forma part d'esta estadística des de finals d'agost. Feia 15 dies que tenia moto. Un conductor es va saltar un cediu el pas a la canyada i se'l van portar per davant. La intervenció de la doctora Ana Tur, de reanimació de la Nova Fe, va evitar que perdera la vida. Es un golpe tan brutal porque claro, un accidente tan grave en el que cuando entras en el hospital te dicen que no pueden hacer nada por él, no sé, la vida no es que te la partes, es que ya no existe la vida. Que va entrar amb certa desorientació a nivell temporal, espacial, amb dificultats cognitives i dificultats motores. Així, en el Servici de Neurorehabilitació de l'Hospital València al Mar, un equip especialitzat treballa perquè Marc recuperi l'autonomia. Al gimnàs, el fisioterapeuta s'encarrega de la capacitat motora perquè camine sense ajuda. La logopeda l'ajuda a tornar a parlar amb normalitat. Lo que más me está costando es volver a hablar. En la teràpia cognitiva se centren en la recuperació de la capacitat d'atenció, la memòria i el raonament. Ara estem al taller ocupacional, on treballen amb Marc perquè puga valdre's amb normalitat en la vida diària. En pocs mesos ha fet un gran avanç. Els professionals giren al voltant de lo que és les deficiències que presenta el malalt i les seues necessitats, perquè ningún pacient és igual. Yo le doy gracias todos los días por tenerlo a mi lado y que, por supuesto, todo es superable. Quan es recupere, Marc tornarà a l'escola a cursar quart de l'ESO. Vol ser mecànic d'avions, diu que paguen bé. Tot això ens ho ha pogut contar gràcies a l'equip de neurorehabilitació, al suport de la seva família i amics, però sobretot al seu esforç, sens dubte, una lliçó d'esperança. La esperanza es aquí la fuente de vida, ¿no?